Doncs amb aquesta conferència i les meves primeres paraules, evidentment, com a part institucional d'aquesta ciutat. La conferencia permite reflexionar colectivamente sobre nuestro papel en el mundo, cuáles son las influencias que hacen que las personas actuemos de una determinada manera, tanto ideológicas como económicas. Y por tanto, esta reflexión conjunta entre hombres y mujeres permite llegar a conclusiones de raíz, colaborativas y con inteligencia colectiva. Por tanto, estos espacios de reflexión son interesantísimos en un mundo donde ya la reflexión no funciona y en cambio és l'única capacitat humana que nos permite el canvi. Estic a la conferència de feminisme sobretot per aprendre i per intentar practicar un feminisme de classe amb les companyes, amb les camarades. Penso que està funcionant molt bé, que el debat serà molt profitós i que aconseguirem un bon document per continuar treballant i desenvolupant les nostres propostes. Salut i república. M'alegra molt que celebri la conferència de feminisme perquè és la clara mostra de que ser comunista és estar en formació constant i adaptar-nos als nous temps. Hola, yo soy Geno y estoy aquí en la Conferencia de Comunistas de Cataluña. Por el momento lo que encuentro es que la conferencia hay mucha gente que la esperaba y que hay muchas ganas de debatir y en tanto en los grupos que he estado se ha demostrado, ¿no? Entonces espero que esto sirva para bien y que nuestros camaradas masculinos también tomen nota de todo lo que aquí se habla. La conferencia, pues la verdad es que me parece que es un acto importantísimo en lo que es dentro de las mujeres comunistas, importante porque lo teníamos y lo necesitábamos de hacer, discutir todo lo que son los temas de la mujer, que hay mucho i sobretot... La primera conferència de feminismes està resultant molt profitosa perquè és una oportunitat fantàstica per aprendre, escoltar les opinions dels i les camarades i millorar les nostres posicions. Estic molt contenta de que el partit hàgim posat fil a l'agulla i hàgim acabat de cosir aquesta conferència de feminismes. Realment escoltar l'opinió de tothom, la valoració a partir de les seves pròpies experiències, pensaments, a la llum del marxisme, jo crec que ens farà fer un pas endavant molt important. Estem a la meitat, però jo crec que tot anirà superbé. Bueno, yo estoy muy contento realmente con la conferencia de feminismo que está celebrando el partido porque como comunistas una de las máximas aspiraciones que tenemos es la de transformar la sociedad, ¿no? Y precisamente para mí esa transformación no puede llegar solo de la mano de luchas aisladas que no contemplen y segmentadas que no contemplen la lucha por la liberación de la mujer y contra el patriarcado en un sistema capitalista. Pues la conferencia de feminismo me parece muy positiva y además muy importante porque como comunistas tenemos que formarnos continuamente y además como comunistas la lucha por la abolición del patriarcado y la liberación de la mujer es principal. Doncs avui estem aquí per la conferència de feminismes i és molt interessant, molt productiu i ho hem de fer molt sovint amb altres temes, però sobretot en feminismes que tenim molta feina. Me parece muy buena idea hacer esta conferencia en el marco actual de crecimiento del movimiento feminista, sobre todo por el hecho de que hace falta que en un partido comunista se den debates desde el tema educativo, desde la violencia machista hasta la cuestión de que vamos a entrar de prostitución i vientres d'alquiler. Bueno, avui estem en una conferència que és molt necessària perquè hi ha un debat obert i d'actualitat al partit i a la societat. Hem de parlar de feminismes i com organitzem la societat a partir d'ara i amb els reptes de futur que tenim. La conferencia me parece muy provechosa porque tenemos muy pocos espacios para debatir en el partido, sobre todo de feminismo, y creo que es muy necesario. Bé, bona tarda
Bona tarda a totes. Un plaer poder estar ja pràcticament al final de la conferència i només algunes paraules que volia dir-vos. La primera, evidentment, és felicitar-nos. Crec que hi ha hagut molta gent que porta molts mesos que està treballant per aquesta conferència del partit, però el que encara més importa és que pràcticament la totalitat de les cèl·lules del partit han fet jornades de formació i debat del document. I per tant, això vol dir tot un seguit de mesos que l'estructura partidària funciona, que la gent es reuneix, que fem debats i que per tant, en definitiva, el conjunt del partit funciona i per tant crec que va ser un encert quan el secretariat del partit va dir que potser la millor manera en la nostra tradició organitzativa de fer aquest debat era convocar una conferència del partit. I avui dia és important haver situat també aquesta conferència quan és una realitat que el moviment feminista està empoderat, que se sent fort, que ha sigut de les mobilitzacions entre el moviment feminista i els pensionistes defensant les pensions públiques, dos dels moviments populars més importants que han estirat al nostre país de la mobilització i que nosaltres, al mig d'això, col·loquem aquest document, col·loquem aquest debat, és important. Aquest debat en el partit, jo no diria que acaba de començar, perquè seria com dir que fins ara no hem fet res, i seria un error, però sabeu que a partir d'ara és impossible, ha de ser impossible, fer una reunió de cèl·lula del partit, d'un òrgan del partit, o alguna cosa que faci el partit, i no col·locar el tema del feminisme al bell mig. És impossible. Com és impossible que un partit comunista no tingui en compte els interessos de la classe obrera d'aquest país. De la mateixa manera, no menys, el tema del feminisme ha de ser madurat. Ja que visca el feminisme i visca el partit, que realment estem molt contents, o hem d'estar molt contents, de tenir un partit com el que tenim. Moltes gràcies.